aquí és que, Lluís, si em mires als ulls, saps que hem respost per activa i per passiva en relació a la qüestió de la investidura. Nosaltres diem que no investirem Artur Mas, però sobretot diem que no volem fer fetichisme d'una persona, que tenim ganes de superar la lògica de l'autonomisme i que tenim ganes de parlar d'un govern provisional d'una república. Volem parlar d'un govern, volem investir un president que sigui de consens. Queda clar.